Bon vespre. Nou robatori a una farmàcia mataronina. En 3 anys han entrat a més del 50% de les farmàcies. L'última víctima, l'Enric Coll, del carrer Sant Josep. Judit Peñaranda. Així és, aquest diumenge cap a les 11 de la nit, 4 persones han encastat un vehicle a aquesta farmàcia per endur-se'n la caixa enregistradora. Malauradament no és un fet puntual, i és que a Mataró des del 2019 s'han registrat 45 furts o robatoris en aquest tipus d'establiments. La Fira de l'Arbre i Medi i el Medi Ambient continua ben viva. L'associació Sempervirens Mataró torna a organitzar la cita, que serà el cap de setmana de l'1 i el 2 d'abril. I avui sortirem al carrer per parlar amb l'artista Juan Ignacio Loreto, conegut al Maresme com Trenatroman, per omplir del teatre i música els trens de la línia 1 de Rodalies Renfe. Vete, Doñate. Exacte, aquest músic que resideix al Masnou viu, de fet, en una embarcació aquí al port, i us explicarem com s'ho fa en el seu dia a dia. Arriba a la saleta la sàtira político-familiar Consell Familiar. Ho fa amb un espectacle relatant històries d'una família poc convencional on la rebel·lió dels fills posa contra les cordes l'estructura familiar. Victòria i liderat per la Unió Esportiva Mataró OMS. Els mataronins guanyen per 77 a 69 al Vic i se situen primers amb el bàsquet a baraix a favor. En 3 anys ja han entrat a robar a més del 50% de les farmàcies de Mataró. Són dades facilitades pel Col·legi de Farmacèutics de Barcelona. L'últim s'ha produït aquesta passada nit a la farmàcia Enric Coll, al carrer Sant Josep. Allà hi tenim els nostres companys Judit Peñaranda i també Pere González. Judit, com s'ha desenvolupat aquest furt? Bon vespre, Francesc. Doncs el furt ha tingut lloc a les 11 de la nit d'aquest diumenge i un cotxe, un vehicle ha baixat per aquí, pel carrer de Moles que tenim al costat, on hi havien 4 persones. El vehicle ha girat justament aquí on som ara i s'ha encastat a la farmàcia Enric Coll d'aquí del carrer Sant Josep, trencant aquest aparador de vidre. De fet, ara podeu veure que no hi ha vidre, que hi ha un reforç de cartró i encara podem veure els vidres al terra. El que van fer és trencar aquesta paret de vidre per accedir al recinte i poder-se endur la caixa enregistradora, i segons ens han pogut explicar des de l'establiment, va ser una operació que van dur a terme amb molta rapidesa. Gràcies a les càmeres de seguretat van poder veure que això no els havia portat més d'un minut i mig. Un cop van tenir la caixa enregistradora al cotxe, doncs van fugir. Aquesta és la primera vegada que aquesta farmàcia pateix un robatori amb força, però malauradament no és l'única que ha passat aquí a Mataró. De fet, des del 2019, dades del Col·legi de Farmacèutics de Barcelona indiquen que hi ha hagut un total de 45 robatoris aquí, a la comarca del Maresme. Mataró té 39 farmàcies i la meitat, podríem dir, han patit en algun moment o altre aquest tipus de robatori. Hem pogut parlar amb Montse Corona, la portaveu del Col·legi de Farmacèutics del Maresme, i el que ens ha explicat és que moltes d'aquestes farmàcies el que fan ara és optar per contractar vigilància privada, però és una situació que n'estan farts. La veritat és que m'ho ha dit amb aquestes paraules, que estan cansats de rebre tots aquests tipus de furts i de robatoris amb força. La Laia Sant Miquel, la nostra companya, ens en pot donar més detalls, perquè, tot i que les farmàcies són els principals afectats, també hi ha altres establiments que pateixen aquests robatoris.
Continua l'amenaça de robatoris als negocis de Mataró i un dels col·lectius més afectats segueix sent el farmacèutic. Segons l'última actualització que ha pogut fer TV Mataró aquest mes de març, com a mínim s'haurien produït 45 robatoris i atracaments des del 2019 en aquest tipus d'establiments. En total, a la capital del Maresme hi ha 39 farmàcies i, segons dades facilitades pel Col·legi de Farmacèutics de Barcelona, més de la meitat haurien estat víctimes d'aquest tipus de fet delictiu en els últims 3 anys. Des del col·lectiu apunten que un dels motius que podria haver-los posat en el punt de mira dels lladres podria ser que entre els clients de les farmàcies encara es manté la cultura de pagar en metàl·lic i, per tant, els lladres s'assegurarien un botí. El robatori més recent s'ha produït aquest diumenge a la nit. Cap a les 11, un grup de 4 persones han baixat pel carrer d'en Moles dins d'un vehicle i l'haurien encastat fent marxa enrere en una de les façanes de vidre de la farmàcia Enric Coll del carrer Sant Josep. Un cop obert un accés a l'establiment, dues persones haurien entrat amb l'objectiu d'endur-se la caixa de canvi. Un cop desfalcada, l'haurien carregat al vehicle i haurien fugit. Segons expliquen des de la pròpia farmàcia, els lladres haurien entrat i sortit en tan sols un minut i mig, tal com ha quedat enregistrat per les càmeres de seguretat. Aquesta és la primera vegada, afirmen, que són víctimes d'un robatori en força. En termes generals, les dades facilitades per Mossos d'Esquadra indiquen que a l'àrea bàsica policial de Mataró, al llarg del 2022 es van cometre 818 robatoris en força en establiments, domicilis i altres instal·lacions, una xifra superior a la del 2021, quan se'n van registrar 685. A comparació del darrer any prepandèmic, el 2019, la tendència aniria a la baixa, ja que llavors es van produir 1.092 robatoris en força. I ara aquí podem escoltar també és a Montse Corona, que com us explicàvem, comentaven que estaven farts d'aquesta situació i d'aquestes xifres alarmants. Des de les farmàcies, bueno, anem denunciant a la policia. Ells també, quan ja saben que quan comencen aquests atracaments, normalment són diversos seguits, pel que ens han comentat, són gent que es desplaça aquí i que van operant a diferents llocs. I així també és més difícil. Venen aquí, fan els seus moviments i se'n van cap a un altre lloc. Llavors avisem a la policia i estan una miqueta més pendents. Però sí que hem tingut de vegades d'agafar una patrulla privada perquè anés fent les nits i anar donant la volta. Ens hem tingut que posar d'acord, perquè hi va haver un moment en què era bastant alarmant la situació. Anàvem a farmàcia, si no per nit, cada dia sí, dia no. Aquest cap de setmana, però, Judit, el centre de la ciutat ha estat protagonista de com a mínim 2 robatoris. Exacte, un és aquest que comentàvem, aquí la farmàcia Enric Coll del carrer Sant Josep, i l'altre es va produir la matinada de divendres a dissabte, a 2:15 de la matinada, al carrer Barcelona, a la botiga de roba Roma Styles, i van participar en aquest cas 3 persones, aparentment menors d'edat, segons han pogut informar des de la botiga, i el que van fer va ser forçar aquesta reixa que protegia l'establiment, trencar el candau que donava accés a la botiga a través d'una porta de vidre i també endur-se la caixa registradora. Una operació que també els va costar poc temps i van tardar uns 10 minuts. Va forçar la porta de vidre, va caure el candau i res. Ja va entrar i des que va entrar fins que va sortir van ser 20 segons. Va entrar, va agafar la caixa i va sortir pel forat i va marxar. Bueno, van trobar un bunt només amb la caixa forta, que no l'havia pogut obrir, i res, el van pillar a la Renfe. Gràcies, Judit. Aquesta és l'actualitat, en aquest cas, d'aquest cap de setmana, amb aquests 2 robatoris. Nosaltres continuem, canviem de tema, i ara els expliquem que Alfons Canela s'autoerigeix com a alternativa per liderar el canvi a Mataró. El candidat de Junts critica que els 8 anys de David Bote han estat marcats per la improvisació, la inoperància i també el descrèdit. L'exconseller Josep Rull i la diputada Míriam Nogueres han apadrinat la presentació de l'alcaldable.
L'alcaldable de Junts per Mataró, Alfons Canela, ha fet aquest dissabte, durant la presentació en societat de la seva candidatura, una esmena a la totalitat de la gestió de l'alcalde David Bote. 8 anys que, segons Canela, han estat marcats per la improvisació, la inoperància i el descrèdit. L'anella ciclista que es va fer correcuita per no perdre una subvenció europea, les obres d'alguns carrers i equipaments pocs mesos abans de les eleccions municipals o la lluita pusil·lànime, ha dit, contra les ocupacions i contra l'incivisme són alguns els exemples d'un govern municipal que Canela assenyala que ni té projecte ni té clar quin rumb seguir. Convençut que la ciutat té potencial, Canela s'ha presentat com el candidat alternatiu per liderar un canvi de govern a Mataró. Pretenem canviar una dinàmica de 8 anys que no ha fet Mataró ni millor, ni un Mataró més segur, ni un Mataró amb més oportunitats, i al revés, nosaltres el que pensem és que calen canvis importants en aquest Ajuntament. Nosaltres som un equip de gent determinada, un equip que estem alineats exclusivament amb la intenció de provocar aquest canvi. Per redreçar la situació, Canela aposta per potenciar 2 actius imprescindibles, el mar i el comerç local. El candidat de Junts ha retret al govern de David Bote la falta d'impuls del front marítim i la deixadesa dels eixos comercials, no només del centre, sinó també dels barris de Rocafonda o Cerdanyola. L'exconseller Josep Rull i la diputada i portaveu de Junts per Catalunya al Congrés, Míriam Nogueres, han acompanyat l'alcaldable en la presentació de la candidatura a la plaça de Can Xamar. Rull ha destacat la feina feta dels 2 regidors del grup de l'Ajuntament durant el mandat. Mai 2 regidors no havien tingut una centralitat tan extraordinària. En termes d'iniciativa, en termes qualitatius, en termes quantitatius, si l'Alfons i el Xavier, des de l'oposició, amb una posició modesta de 2 regidors, han estat capaços de fer això, i des de fora es percep molt que qui marca la línia, qui aporta els elements, insisteixo en aquesta paraula, de qualitat, és Junts per Catalunya. Tot i que Canela no ha volgut revelar els noms de les persones que aniran a la llista electoral, qui segur que no hi serà és Míriam Nogueres, que el 2019 va renunciar a encapçalar la candidatura a 2 mesos de les municipals. Malgrat això, la diputada i portaveu de Junts per Catalunya al Congrés dels Diputats s'ha despatxat a gust contra el govern socialista mataroní. El reflex del que és aquest govern i d'aquesta deixadesa és a la façana de l'Ajuntament. I passàvem, ens hi hem parat, ens hi hem estat una estoneta, i jo, que sóc d'aquí, que m'estimo Mataró, que fa massa temps que la veig molt fosca, aquesta ciutat, però a mi m'ha fet molta pena veure aquesta façana, que s'acaba la segona legislatura del Bote i que no hi ha posat ni una capa de pintura. Tant Rull com Nogueres han assegurat que Junts donaran la sorpresa el 28 de maig i aconseguiran una posició determinant en el futur Ajuntament. Per la seva banda, Pim Camprubí titlla d'electoralista la moció dels comuns sobre la Nacional 2 al text, on s'insta a iniciar la pacificació de la carretera i el carril bici al seu pas per la comarca abans del setembre. Es va aprovar la setmana passada al ple del Parlament. El regidor i alcaldable d'Esquerra Republicana de Catalunya, Pim Camprubí, ha explicat a l'entrevista de Mataró Ràdio el posicionament del seu partit al Parlament de Catalunya, que es va abstenir en la moció presentada per En Comú Podem instant a iniciar la pacificació i el carril bici de la N2 al seu pas pel Maresme abans del mes de setembre. Camprubí ha titllat d'electoralista aquesta part de la moció del Partit Morat. El text va tirar endavant amb els vots favorables de tots els grups de la cambra, excepte amb les abstencions d'Esquerra Republicana i Vox. S'insta que els ajuntaments presentin en un termini de 3 mesos els projectes per fer-ho. És a dir, en Comú Podem no ens té acostumats a fer política d'aparador. I nosaltres no farem política d'aparador justament abans de les eleccions, una cosa que el govern de Mataró sí que ens té molt acostumats. Demanar que els ajuntaments, en la situació que estem ara, és a dir, abans de les eleccions, presentin en 3 mesos els projectes de pacificació de la Nacional 2 pels diferents municipis i posar-ho en marxa al setembre, és electoralista, és política d'aparador i nosaltres no els acompanyarem. Nosaltres estem per fer la feina. D'altra banda, Camprubí ha criticat el carril bici de Mataró i ha tret importància al premi que ha rebut, dient que ni l'alcalde ni el regidor l'han anat a recollir. En aquest sentit, l'alcaldable republicà ha defensat la necessitat de repensar i refer amb consens l'anella ciclista de la ciutat. Home, l'anella ciclista de Mataró és molt, molt conflictiva. Jo crec que se li haurien de donar també altres premis, no? El premi a la manca de diàleg amb el sector del comerç, del transport de furgoneta logístic, però també de camions, i el premi a una oportunitat perduda, perquè la mobilitat sostenible s'ha d'anar imposant a totes les ciutats i no es pot fer en contra de la ciutadania. I després aquest premi no va anar tan sols a recollir-lo ni l'alcalde
ni el regidor de l'era corresponent. És a dir, molta importància no té, o ells no volen fer més polèmica d'una infraestructura que saben ells, ho sabem tots, ho sap tota la ciutadania, que ha estat un complet fracàs, i corregir això sempre costa. Camprubí també s'ha referit al retorn de Quim Fernández, que presenta llista a les eleccions municipals. Camprubí ha dit que no representa cap amenaça per a ell, perquè representen electorats diferents. Hi ha persones que, ja sigui per convicció o perquè no poden pagar-se el lloguer d'un habitatge, viuen en un vaixell. És el cas de l'artista Juan Ignacio Loreto, conegut al Maresme com Trenatroman, per omplir de teatre i música els trens de la línia 1 de Rodalies. Des de fa 6 anys viu en una petita embarcació al port del Masnou, i cap allà marxem amb la Beti. Doña Beti, bon vespre. Hola, bon vespre. Doncs sí, en Trenatroman, conegut així per aquest personatge que s'ha creat i que el qual dona vida cada dia aquí a la línia R1 de Rodalies Renfe, el que fa és passar llargues temporades en una embarcació que té des de fa 6 anys aquí al port del Masnou. Ens ha explicat que és una sort poder viure, diu, al port, per tot allò que sempre havia desitjat, que era poder tenir el seu propi vaixell. I això es correspon a persones com ell, que el que busquen és llibertat i aventura. No? Sí que ens ha comentat que hi ha coses positives, no? Que recorda les vegades que ha sortit a pescar amb el vaixell, o les sortides i postes de sol que ha pogut veure des d'aquí, però també doncs, ha de saber residir en un espai tan reduït com el seu, per exemple, perquè sí que doncs, has de tenir molt poques coses i doncs, t'hi has de saber acostumar aquest tipus de vida, i també ens ha recordat moments complicats, com per exemple va haver la pandèmia, un fet excepcional, o quan es produeixen temporals. Per ell, viure aquí doncs, és una aventura. Lo de vivir en un barco es toda una aventura, porque estás aquí, a la mar, en la mar. Aquí cuando hay tormentones, es como si estuvieses cuando, por ejemplo, el Gloria, ¿no? Cuando estuvo el Gloria aquí, que peinó el Gloria por aquí, que pasó por aquí, que dejó todo destrozado, esto era como estar en el Atlántico, cruzando el Atlántico. Olas, había olas aquí, impresionante. Sí. Y yo vivo en un barco porque me lo han regalado. Me lo regalaron hace años y por problemas familiares, claro, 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 te tienes que quedar en el... Yo me quedo en el barco básicamente porque... Cuando depende de lo que pase, si estás en el barco todavía puedes hacer algo. Si no estás en el barco, depende de lo que pase, se te puede hundir. I el Betín no és l'únic que viu en un vaixell. No, de fet, aquí al port del Masnou hem pogut parlar amb altres persones i hem vist que hi ha gent que viu en una embarcació, perquè ens han comentat que el preu del lloguer està molt alt i és una opció econòmica, perquè aquí un amarratge doncs, és més econòmic doncs, que pagar el lloguer d'un pis, per exemple, però també hi ha gent que ja està passant temporades doncs, perquè així ho ha decidit. No? Hem pogut parlar, per exemple, amb un home que està jubilat i que té molt de temps i va decidir comprar un veler i poder sortir a navegar. És un mitjà més econòmic, perquè és més econòmic, si veus de lloguer aquí és molt més econòmic que qualsevol casa, i et dona molta llibertat, és a dir, ets, no sé, jo estic lliure, em sento més lliure que viure en una casa o en un pis, per gran que sigui la casa, eh? És més claustrofòbic. Quan t'acostumes a viure aquí, que jo surto de dintre del vaixell, que és molt còmode, perquè és gran, i surto aquí fora i estic al carrer, és a dir, estic a mig del mar, és a dir, mireu el que tinc a davant, no? I el cel i les postes de sol, i sortir a navegar, és a dir, sortir a navegar en dies tranquils o en dies de vent, les dues coses porten una passió tremenda, i ho puc fer quan vulgui. Evidentment, jo ho faig perquè estic jubilat. Beti, no sé si t'has plantejat comprar-te un vaixell per venir-hi a viure. No sé, hi ha vaixells molt macos per aquí, però jo prefereixo, o sigui, a terra ferma, Cesc? Ja en som dos, Beti, cap a terra ferma també t'esperem fins ara.
I si parlem de terra ferma, parlem d'aquesta fira de l'arbre i del medi ambient que continua ben viva, i és que l'associació Semper Virens torna a organitzar la cita, que al cap serà el cap de setmana de l'1 i el 2 d'abril, arribant a la seva 43a edició. L'última va ser el 2020, una setmana abans que la pandèmia ho aturés tot. L'any següent les restriccions la van convertir en la Setmana de la Natura i el passat no va ser possible per motius econòmics. Però la Fira de l'Arbre i el Medi Ambient torna aquest 2023. La cita continua viva de la mà de l'associació Semper Virens Mataró, que l'ha organitzat en temps rècord. Ha tingut poc més de 2 mesos per preparar-la des que se'ls va comunicar que el projecte tirava endavant, i l'1 i el 2 d'abril omplien el Parc Central d'artesans, associacions i activitats que comparteixen un interès comú, la sostenibilitat. Es referma com a eix central d'una fira que té com a objectius principals formar, educar i promocionar. Aquestes coses necessiten temps, no? Llavors nosaltres volem educar i volem promocionar la sostenibilitat, val? I això abarca tot, tots els sentits que té la fira. La gent a vegades es pregunta què fa un formatge aquí, o què fa unes sabates, o què fa una indústria, tot junt, no? Val? Per la fira sempre el motiu principal serà, partirem de la base que la planta i la flor és el sector més important que volem promocionar com a capital d'una comarca que es dedica a això. Però tot l'altre que volem educar i formar és que tu en el teu dia a dia, el consumidor, pot ajudar molt a fer sostenible el món. La 43a Fira de l'Arbre i el Medi Ambient també comptarà amb tallers que reforçaran l'objectiu d'educar en la sostenibilitat tant a petits com a grans. A més, hi haurà una zona de restauració que estarà amenitzada per actuacions a les escoles de música de la ciutat. Al voltant, escampades per tot el parc, hi haurà les parades artesans, un sector que també ha vist com la pandèmia modificava el seu dia a dia. Han canviat, és cert, però estan molt il·lusionats. La gent està molt contenta d'haver-los trucat. Així com l'any passat els vam haver de trucar per dir que no podíem fer la fira i va ser una decepció, aquest any trobem molta empenta, moltes ganes de tornar i molta iniciativa, la veritat. Estem sorpresos. La fira aquest any serà el 43 anys. Pensem que Mataró és un referent, però volem que sigui un referent al Maresme i, si pot ser, un referent a Catalunya. Volem que la nostra fira mediambientalment sigui un punt de trobada per famílies, per gent que vulgui trobar innovació, que vulgui divertir-se i que pugui passar un bon dia a Mataró. Tenen en ment un projecte a 5 anys vista i, entre els reptes de futur més immediats, voldrien externalitzar la Fira de l'Arbre i el Medi Ambient més enllà del Parc Central a altres espais de la ciutat per tal d'apropar-la més a la ciutadania. Semper Virens Mataró manté l'esperit amb el qual va agafar les regnes de la Fira de l'Arbre l'any 2019, tot i que ja havien estat vinculats amb la cita l'any 2011, impulsant un monogràfic sobre biomassa que va acabar creuant fronteres. Tota la vegada a tot arreu ha estat la gran triomfadora dels Oscars, amb 7 estatuetes d'un total d'11 que optava a premi. El film ha estat dirigit per els Daniel Kwan i Daniel Schneider, que han copat tot el protagonisme. Aquesta ha estat la gran notícia que també s'ha viscut i ha explicat des dels estudis de Mataró Ràdio, amb l'especial que s'ha fet amb membres del programa radiofònic Són al Cine i del televisiu Última Sessió. Durant quasi 5 hores de directe ininterromput, han explicat i analitzat tots els premis i també s'ha pogut connectar amb Los Angeles per conèixer també com es viu aquesta nit des de la ciutat californiana. Arriba a la saleta la sàtira politico-familiar Consell Familiar. L'espectacle relata les històries d'una família poc convencional on la rebel·lió dels fills posa contra les cordes l'estructura familiar. Fer funcionar una família com una democràcia, discutir sobre el pressupost familiar, organitzar les tasques de la llar i votar qui és el cap de família cada 4 anys. Aquest és el punt de partida de Consell Familiar, la nova sàtira politico-familiar que acaba d'arribar a l'espai Saleta de la Sala Cabanyes. L'estructura familiar del Soler Ametller trontollarà, però, amb la rebel·lió dels fills. Tinc parella! Tu creus que puc estar-me amb el Marc en aquella merda d'habitació? Em cau la cara de vergonya només de pensar-hi. Mira, molt bé, em prenc nota
I ho tindré en compte la propera... A veure, Consell Familiar és una història sobre una família normal que decideix funcionar d'una manera que no és gaire normal. Funciona estrictament com funcionaria una democràcia actual d'un govern qualsevol. Dirigida per Joan Peran, Consell Familiar s'ha assajat durant molts mesos. Una feina, però, que segons el seu director, ha estat molt agraïda. Bé, ha sigut un treball llarg, com a tots els muntatges, encara que sigui un muntatge de petit format, són treballs molt llargs, però ha sigut alhora un treball molt divertit perquè és una comediata molt divertida d'embolics i per tant nosaltres també ens ho hem passat molt bé treballant-hi. Genís Maiola, Marga Selva, Carla Alegre, Martí Graner i Roc Weisbord conformen el repartiment de l'espectacle, un Consell Familiar que està programat fins diumenge 19 de març. Els hip-hops aterren a Mataró amb el seu estil musical únic. El festival a la vora del jazz encara té cites al calendari com la de Fabrizio Bosso Quartet amb la Big Band Jazz Maresme. Són una brass band que aterra a Mataró en el seu format de carrer més instrumental. Els Hip Horns Brass Collective ho han fet a la plaça de Santa Anna aquest dissabte en una nova cita del festival a la vora del jazz. Organitzada per l'associació Jazz Maresme, aquesta trobada instrumental ha acostat petits i grans per escoltar la música única que ofereix la formació. Ells fan la seva pròpia versió de les bandes tradicionals de Nova Orleans a través del hip-hop, el gospel, el funk, el neo-soul o el rips and blues. És un tipus de banda que funciona molt a Nova Orleans des de fa molt de temps i nosaltres fem una versió una mica actualitzada barrejant-ho amb funk, amb hip-hop. A vegades fem un format d'escenari amb rapers d'aquí, locals i catalans. I també avui vindrem amb el format instrumental, més de carrer, sense sonoritzar, que reivindica així una mica l'essència de l'estil, però amb aquest toc actualitzat que li fem. A la vora del jazz es troba pràcticament a la meitat dels concerts programats per aquest mes de març. L'organització, però, destaca que queden cites musicals importants com la de Fabrizio Bosso Quartet o Elisabet Raspall Quartet. Ens queden uns quants concerts, l'Elisabet Raspall Quartet, el Fabrizio Bosso, que és un trompetista italià, que nosaltres amb la Big Band Jazz Maresme hem col·laborat, vam gravar un disc, és una figura internacional de primer nivell. Ens queda també la Yadira Ferrer, i l'últim concert serà del Harry Allen amb la Big Band Jazz Maresme, que estem treballant al fondo el seu repertori. És un repertori que ell va escriure durant el confinament i que no s'ha estrenat. L'estrenem nosaltres amb ell. Probablement el gravarem. El festival a la vora del jazz posarà punt final el divendres 31 de març a Vilafranca del Penedès. Ho farà amb una segona sessió del concert que s'haurà estrenat el dia anterior al Casal Aliança de Mataró amb Harry Allen i la Big Band Jazz Maresme.
El cap de setmana acaba amb la Unió Esportiva i el Club Hoquei Mataró al capdavant de les seves classificacions. Josep Maria Espà. Què tal, Francesc Andrés? I no hi podem contemplar la Solim Centre Natació Mataró, que també podria ser líder, però li falta un partit pendent que té davant del Rubí. Però aquest cap de setmana el Club Hoquei Mataró s'ha consolidat una mica més a la primera plaça del grup nord de l'hoquei plata d'hoquei patins. I qui ha recuperat la primera posició és el Mataró Oms, el grup seu de la Lliga EVA. Àlex Andrés ens fa la crònica del partit davant el Vic. Victòria i liderat per la Unió Esportiva Mataró, els mataronins van guanyar per 77-69 el Club Bàsquet Vic i se situen a la primera posició amb l'averatge a favor. El Josep Mora es vestia de gala per acollir el partit de la jornada, i és que la Unió Esportiva Mataró i el Club Bàsquet Vic lluitaven per el lideratge. El partit, l'esperat, ritme i anotació alta, defenses intenses, igualtat fins al final i molta qualitat. Així tot, els vigatans arrencarien millor amb un parcial de 33-40 a la primera part. Les bones accions de Boix, acompanyat per David Vidal, els hi donaven un avantatge còmode al descans. A la represa, el conjunt visitant va aconseguir una màxima d'11 als de Charlie Giral, però van capgirar la dinàmica i un parcial de 24-15 en el tercer quart els tornava a posar per davant amb una diferència de 2 punts. Al darrer quart, els mataronins van millorar en l'aspecte ofensiu i tenien controlat el Vic en defensa per sentenciar el maig amb un 20-14 i recuperar l'averatge particular. Amb molts nervis. Si aquest partit has vist que viuen les dones així, amb molta tensió, amb molts nervis, no hem començat gens bé, hem patit tot el partit, i bueno, jo penso que, ja, que bueno, guanyar el que eren els líders s'ha de patir molt, i bueno, ho hem fet. D'aquesta manera, la Unió Esportiva Mataró es col·loca a la zona més alta de la classificació i es manté invicta el Josep Mora. Per la seva banda, el Mataró Parc Boet es va refer d'un primer quart perdut davant el quart per emportar-se la 12a victòria de la temporada en la seva visita a la pista gironina. 66-79 en un duel que no va començar pas bé pels interessos dels boetistes. 24-20 a la conclusió dels primers 10 minuts, corregit amb un parcial de 12-24 en els segons 10 minuts. Amb el marcador a favor i la tranquil·litat d'estar en zona còmoda de la classificació, els taronges, que vestien de rosa aquest cap de setmana, van gestionar el marcador i el partit. 21-22 i 9-13 van ser els parcials dels últims 2 quarts. Javi Rodríguez, Albert Serra, Bernat Álvarez i Antonio Ruiz van superar els dobles dígits en anotació i van liderar els de Mario Lousame, que ara són 5ens amb un balanç de 12 victòries i 9 derrotes. Aquesta ja és gairebé el millor balanç de l'equip a la Lliga EVA. La classificació determina que nosaltres som un equip bueno, molt més experimentat i que estem en una dinàmica molt més bona. Nosaltres ja fa temps que estem en una dinàmica bona i malgrat que no hem començat bé, doncs a poc ho hem anat traient i prou bé. El primer quart ha sigut d'ells i el segon clarament nostre, i hem viscut una mica d'això perquè després de la segona part no hem sigut molt superiors ni molt menys. Nosaltres crec que hem estat molt bé mentalment també d'intentar castigar-los aquest marge de 10 punts, que ells no es veiessin amb opcions. Per tant, molt content també de l'actitud dels jugadors. I tal com ho explicàvem el divendres, el cap de setmana era intens de la Lliga Femenina 2 per dos equips que estan intentant de totes ser la part alta per mirar de jugar fases. Efectivament, l'Advisòria, que és el que està millor classificat per dia, i la Unió Esportiva Mataró aconseguia la victòria. La jornada, de fet, començava amb la victòria de l'OMS Unió Esportiva Mataró Femení Maresme davant el GEC de Girona. 59-50 per les d'Albert Illa. Mireia Daura, amb 13 punts i 9 rebots i un 18 de valoració, ha estat la millor jugadora local. Però els seus rivals no fallen i sembla que l'última jornada, la del derbi mataroní, pot acabar sent decisiva i definitiva per saber el quart equip que entri a fases. I és que aquest cap de setmana qui va fallar és l'Advisòria davant el líder al segle XXI, un duel que es decidia amb un parcial de 8-25 en el segon dels quarts. Al final, 64-73 per un segle XXI que acumula 8 jornades guanyant. Victòria important la que va aconseguir aquest dissabte l'OMS Unió Esportiva Mataró contra el GEC, que fa l'equip que entrena Albert Illa es consolidi a la part mitjana de la taula a falta de 4 jornades per acabar la fase regular. Sí, quan guanya sembla que sigui fàcil i que un altre cop que et trobes en aquesta situació el trauràs, no? Perquè té mèrit, perquè valores l'esforç, perquè valores que avui ens faltava la Marta Arbizu, jo portem setmanes sense l'Àngels, la Marta Oliver no ha pogut entrenar, estem tirant molt de juniors, hi ha juniors de primer any, la veterana en pista tenia 25 anys, la Nerea avui ha fet un
desgast físic impressionant perquè la rotació seva ha sigut molt llarga. Les gironines visitaven el Josep Mora amb valentides després d'haver guanyat un rival directe en la jornada anterior. I certament van tenir opcions d'endur-se els dos punts fins l'últim quart de partit. Un partit, per cert, que va començar amb moltes precaucions i poc encert de cara a Cistella per part dels dos equips. Prova d'això va ser el minso 8-8 amb el qual va acabar el primer període. En el segon, tant un com l'altre equip es van mostrar més desinvolts en atac. El parcial de 14-12 permetia a les mataronines arribar al descans amb dos punts d'avantatge, 22-20. La resposta visitant no es va fer esperar. Gràcies a un parcial de 15-20, el GEC aconseguia plantar-se a la recta final del maig amb 3 punts al seu favor, 37-40. Tot estava per decidir i va ser en l'últim quart quan les mataronines van treure el millor. Però si creus, ho soluciones. I bàsicament ha sigut això, creure que podíem guanyar en moments crítics, perquè anàvem 6 a sota i hem guanyat de 9. I crec que aquests més 15 han sigut els últims 3 minuts, 4 minuts. Ha sigut un parcial que és el que et deia, que sembla que sempre sigui fàcil que es produeixi un parcial de més 15 i te'n vas a casa content, però no és l'habitual. Llavors, bueno, doblement content. Em sembla que hem jugat molt intenses, hem estat superbé en defensa, hem tingut alguns moments de despiste, però ho hem arreglat sobretot a darrere, perquè al principi no teníem gaire encert, però en general jo crec que molt bé. Liderades per Mireia Daura i Daniela López, 13 i 12 punts respectivament, l'OMS Unió Esportiva Mataró va aconseguir doblegar la resistència del conjunt gironí i fer-se amb una victòria crucial. Al final, doncs, OMS Unió Esportiva Mataró 59, GEC 50. El partit aquest diumenge al pavelló Maristes Valldemia prometia d'allò més. L'advisòria Buet, cinquè classificat, rebia el que es pot considerar l'equip més en forma del grup B de la Lliga Femenina 2. I és que al segle XXI, un lloc per damunt de les mataronines a la taula havia saldat en victòria els últims 7 partits de la competició. Una targeta de visita del tot intimidatòria. I la veritat és que el partit va decebre una mica perquè la igualtat que s'esperava amb prou feines va durar 10 minuts. Jo crec que hem tingut dos cares i les hem anat canviant durant tot el partit. Aquesta cara d'anar toves, de no bloquejar bé el rebot defensiu, de no compartir la pilota amb atac, i l'altra cara, doncs, a tot el contrari, no? D'estar intensa darrere, d'aconseguir la pilota ràpid amb el rebot i poder córrer per totes situacions molt còmodes i tiros alliberats. Però això ha sigut durant tot el partit. No hi ha hagut 20 minuts i 20 minuts, sinó que ha sigut un sub i baja constant. I contra un equip contra aquest, que per mi és el milloret que hi ha a la Lliga, doncs, òbviament, et penalitzen. L'advisòria Buet manava en el marcador al final del primer quart amb 3 punts d'avantatge, 12-9, però no s'havien de treure conclusions d'aquest parcial. En el segon període, el segle XXI va posar una marxa més i va aconseguir arribar al descans amb un claríssim 20-34 al seu favor. El parcial de 8-25 en aquest quart ho deia pràcticament tot. A l'advisòria se li girava feina i de la bona s'hi volia donar la volta al partit. En el tercer quart, les mataronines ho van intentar de totes les maneres possibles, però amb prou feines van retallar un punt en el marcador. Quedem-nos amb que inclús en algun moment que hem estat vint a baix, hem volgut treure l'orgull, hem volgut treure una miqueta, doncs, aquestes ganes que tenim d'intentar acabar bé aquesta temporada i d'intentar quedar entre els 4-5 primers, i bueno, ens hem de quedar amb això. Amb el 40-53 s'arribava al tram final del partit. En l'últim quart, l'advisori Buet va tornar a escurçar diferències amb un parcial de 24-20, però no va poder evitar la victòria del segle XXI. Al final, doncs, advisori Buet 64, segle XXI 73. Canviem d'esports i parlem d'hoquei patins, on el Club Hoquei Mataró segueix invicte com a local i líder una setmana més. Sí, aquest cap de setmana guanyava per primer cop aquesta temporada sense encaixar un gol. 3-0 contra el Taradell, un dels seus perseguidors des de la segona jornada de la temporada 2021-2022, quan es va guanyar l'Espanyol per 5-0, que l'equip no aconseguia deixar el rival sense marcar. Júlia Montfort ens dona tots els detalls. Victòria a Beraix i porteria 0. L'equip d'Albert Larrea es manté el líder guanyant el Taradell per 3-0 i es desfà d'un dels seus perseguidors. El Jaume Parera i León rebia aquest dissabte un duel d'alçada que enfrontava dos dels candidats en la lluita per la primera posició.
El partit ha començat amb un Taradell agressiu en atac que no donava descans als jugadors locals. Dues targetes blaves quasi consecutives a Xavier Burguillos i Jordi Pérez donaven l'opció als visitants d'avançar-se al marcador amb dues ocasions de falta directa. Però el porter mataroní, Sergi Graner, convertia en un malson pel conjunt usonenc i aconseguia frenar l'embestida visitant. Una primera meitat on hem vist un Taradell molt centrat en atac que intentava aprofitar al màxim les superioritats. El gol del Mataró ha arribat quan faltaven 7 minuts per enfilar camí a vestidors. Sortida de pilota de Pablo Torres, empassada a banda esquerra Guillem Carbonell, que amb un potent xut aixecava la pilota i li donava a Burguillos l'assistència per rematar ran de porteria. Amb aquest gol el Mataró podia agafar una mica d'aire i a la represa el partit començava amb les pulsacions més baixes, però el temps passava i amb només un gol de marge amb dos equips volien materialitzar les bones accions ofensives. A l'equador de la segona part, Gerard Cossacs ha tingut l'opció de fer pujar l'electrònic des de falta directa, però el porter visitant aconseguia parar el xut. El Taradell es volcava en atac per no deixar que els 3 punts es quedessin a Mataró, i això ho aprofitava Pablo Torres, que amb un contraatac marcava el segon gol mataroní quan faltava menys d'un minut pel final del partit. Amb aquest segon gol i la vara estrencat, el Taradell ja no tenia res a perdre i intentava la desesperada poder traspassar la porteria custodiada per Sergi Graner, posant al camp 5 jugadors sense porter. Jordi Pérez aprofitava la porteria buida i quan faltaven 5 segons i amb un xut des de la divisòria, marcava el tercer pel Mataró. Avui la generositat dels jugadors ha estat immensa en el sacrifici, en l'esforç, en el fet de deixar-se tot pels seus companys per arribar a totes les boles, i quan arribaven a porteria hem trobat un Sergi majestuós una vegada més, que per primera vegada la temporada tanquem a zero, que havia de ser avui, i jo crec que el partit per mi ha sigut tot una declaració d'amor cap als meus jugadors. Amb aquesta victòria el Mataró continua el líder i s'allunya d'un dels seus perseguidors. Queden ara mateix 15 punts per disputar-se i el proper rival més proper amb opcions d'ascens, perquè recordem que el Barça no té cap mena de possibilitat de pujar, ara mateix és el Sant Just i està a 8 punts. Efectivament, el Barça està per davant, té 7 punts, però recordem que no pot pujar perquè és el filial. Amb 15 punts per disputar-se, amb el Sant Just a 8 punts, ja només cal fer números per veure quan i on es pot produir l'ascens. Suprema. Doncs una de les probabilitats és que sigui a Lloret de Mar. Allà, la temporada passada, vam saber que jugàvem les fases d'ascens i allà també hem aixecat una Copa de les Serps. Després de dues victòries i un empat en els tres últims partits disputats, el líder grip Club Hoquei Mataró se les havia de veure aquest dissabte contra el tercer classificat, el Telecable Gijón, un equip que, tot i ser 8 punts del líder, encara no ha dit la seva última paraula. Estava clar, doncs, que les asturianes partien inicialment com a favorites. Malgrat que els primers minuts de partit van venir marcats per la igualtat i sense massa incidències, en el minut 17 el Telecable encetava el marcador gràcies a un gol de la seva màxima anotadora, Sara Roces. Gairebé 6 minuts després, Natasha Lee feia pujar el 0-2 al marcador. Estava clar que l'atac visitant començava a funcionar i de quina manera. Sara Roces tornava a marcar per partida doble en els dos últims minuts de la primera part i establia un contundent 0-4 que deixava el partit gairebé sentenciat. Amb poc a perdre, el Mataró va reaccionar tímidament a la segona part. Fruit d'això, va ser l'únic gol de les locals aconseguit per Ariadna Martínez en el minut 6. Tot plegat, un miratge que va desaparèixer ràpidament. Sara Roces anotava el 5è del Telecable en el minut 16. Penso que, malgrat el resultat, en línia general, sobretot la primera part, els primers 8, 10, 12 minuts, les hem competit de tu a tu. Sí que és veritat que quan amb aquest tipus d'equips grans concedeixes oportunitats a l'equip rival, evidentment les aprofiten i el tercer i el quart gol ens fan mal. Segona part, bueno, al final alternem defenses amb l'objectiu de poder tenir més opcions de sortir. Acabem competint, però sí que és veritat que ens penalitza una mica el tall de la primera part. Tot i que faltaven encara 9 minuts per a l'acabament, el marcador ja no es va moure. Al final, doncs, líder grip, Club Hoquei Mataró 1, Telecable Gijón 5. I ara que parlàvem de Lloret de Mar i veiem el femení, recordem que el 2015 també el femení juga a Copa de la Reina a Lloret de Mar arribant a semifinals. Per tant, Lloret de Mar és un lloc idoni per al Club Hoquei Mataró. Veurem si se suma la llarga llista d'èxits assolits en aquesta població. Ara veiem que contra el Gijón no hi ha hagut sort. Compte el proper partit perquè és contra el Palau. Ho deia l'entrenador. Sots campió d'Europa i ara campió d'Europa.
Hem parlat d'hoquei patins, hem parlat de bàsquet, però almenys també parlaves al principi de waterpolo. Efectivament, perquè l'Assolim Centre de Natació Mataró també segueix a la part alta de la divisió d'honor femenina amb un partit menys. Aquest dissabte s'imposava per 7-9 a la piscina Pere Serrat de Sant Andreu, a Barcelona. Els primers dos parcials van ser per les mataronines, pel mateix resultat, 1-2, deixant un 2-4 al descans llarg. Javi Aznar, el tècnic del Sant Andreu, va tornar a plantejar problemes a l'equip de Dani Ballart, que durant la setmana havia fet molta càrrega, la càrrega més important per estar llestes de cara a la final a 4 de la Champions. Això se li ha d'afegir el fet que el tècnic ha tingut alguna jugadora malalta també durant la setmana. A la segona meitat, tots els gols mataronins eren contestats per l'equip local i, malgrat arribar a situar-se amb 3 gols d'avantatge, el Sant Andreu va arribar a situar el marcador amb un 6-7. Destacar els 4 gols de Simone Van de Kratz i els 3 de Rita Castelli. L'Assolim Centre de Natació Mataró, que té el partit pendent amb el Rubí, serà co-líder si el guanya amb un partit menys, segueix l'estela del Sabadell. Portem una setmana complexa, amb moltes malaltes, a més amb molta càrrega física, perquè hem d'arribar bé de cara al dia 31 de març, que són les semifinals de la Champions. Llavors, evidentment, aquests partits els toquen jugar i, evidentment, ja que felicitar, com sempre, el Sant Andreu i a tots els rivals per tota la feina que fan. Però nosaltres avui ha estat un dia complex, per una setmana complexa. És la setmana de pic més alt de càrrega, juntament amb malaltes, no hem estat fluïdes. Qui no aconsegueix encadenar dues victòries consecutives en aquest cas és el Japó Joventut amb vol a Mataró. Efectivament, aquest cap de setmana com a local perdia davant de la Salle Montcada, un dels punters de la classificació, i veu com el Banyoles, que ha empatat el seu partit, se li acosta a tan sols un punt. El pavelló Teresa Maria Roca ha acollit la 23a jornada on s'han afrontat el Japó Joventut Mataró i la Salle Montcada. Els visitants han iniciat la primera part amb un fort atac, però la sòlida defensa dels groc i negre els ha permès mantenir el marcador força igualat. Han finalitzat els 30 primers minuts amb un resultat de 9-10. La segona part ha estat marcada per una tensió constant a causa de l'estira i arronsa entre els dos clubs, que mantenien un marcador molt igualat per la manca de parcials. La jornada ha acabat amb un resultat de 22-25, que reflexa aquest marcador de distàncies retallades entre els mataronins i la Salle Montcada. Bueno, jo crec que no hem sabut defensar en Borja, cada vegada que era un cop franc, o hem intentat totes les defenses possibles per poder aturar-lo. Sí que és veritat que en el joc col·lectiu els aturàvem, però sempre que era un cop franc ens feia gol. En el contra ho és un jugador molt i molt fort, que sap habilitar molt bé el seu braç per xut i ens feia gol, i després en atac avui, bueno, com bé sí que han arrossegat, vull dir, no estem molt fluïts, ens costa moure una miqueta la pilota, i llavors cara porteria avui hi ha hagut moments que han sigut claus, que no hem ficat la pilota dins. D'aquesta manera, el Japó Joventut Mataró suma una altra derrota i els visitants han pujat de posició a la classificació. Qui tampoc ha pogut aconseguir la victòria, ja en són 3 de consecutives, és el Club Esportiu Mataró. I això que fa unes setmanes parlàvem del bon estat de forma d'aquest club groc i negre, però darrerament no acaba de tenir l'encert de cara a l'equip que dirigeix Raül Monroy. Derrota aquest cap de setmana al camp del Granollers, al municipal del carrer Girona, per 2-1 en un encontre, però sense gols fins superada a l'hora de joc. L'1-0 el feia Roc Vancells al minut 60 de partit, un resultat que s'ampliava amb el segon al 86, obra d'Abel Fàbregas, un Granollers molt efectiu. De cara a porteria feia valer les seves arribades per aconseguir els punts. Ja a la recta final, pràcticament en el temps de descompte, seria Edu Domingo el que establia l'únic gol mataroní. Amb aquesta derrota, el conjunt groc i negre cau a la 7a plaça, això sí, a 3 punts de la 5a posició, que dona accés a la Superliga Catalana. Aquest no ha estat un bon cap de setmana pels equips maresmencs de futbol. El Vilassar de Mar, a la 3a federació, que tenia un partit clau amb el Cerdanyola, va perdre de forma contundent contra l'equip vallesar. Victòria del filial del Badalona per 0-3 davant la Unió Esportiva Vilassar de Mar. El partit s'ha decidit amb 2 gols en 2 minuts de Walid Medeb, en una primera part on els dos equips gaudien d'ocasions de gol. Així i tot, els dos clubs estan necessitats de punts i els respectius entrenadors encara en la recta final de la temporada de la mateixa manera. Queden 6 finals. La primera part ha estat molt igualada. Ocasions de gols pels dos equips en grans actuacions dels porters. El primer arribava després de la mitja hora de la mà de Walib,
amb un gol de tacó. De manera gairebé idèntica a la següent jugada, el davanter del Badalona marcava per marxar amb diferència de 2 gols als vestuaris. Els següents 45 minuts han sigut tot el contrari. El partit s'ha alentit molt i no s'han vist grans ocasions fins a la sentència final. Gol de Marc Escuri al 80 per arrodonir un partit perfecte pel Badalona, que des de principis de gener no guanyava. Hem donat un pas enrere, era un partit molt important, on teníem molta il·lusió posada i bueno, no ha sortit com volíem. Els jugadors dintre que hem intentat, teníem unes carències d'intensitat que han fet que perdéssim aquest partit, perquè bueno, molts de disputes directes que no han guanyat, no sabem fer al final faltes que ens donin ja la posició i poder treballar millor. I en aquest sentit, doncs aquesta experiència que hem de demostrar davant un Badalona, que és un equip filial, doncs no l'hem donat. Els pròxims duels, el Vilassar de Mar visitarà el Sant Andreu, un rival que no porta bons records després del pòquer de la primera volta, mentre que el Badalona rebrà a casa a la Muntanyesa, la revelació de la Lliga. Qui ens visita avui a la tertúlia? Doncs com cada dilluns farem tertúlia esportiva amb veus autoritzades de l'esport mataroní. Ens acompanya avui Jordi Rabassa, Guillem Pera i també un nou fitxatge, Anna Roura, presidenta del Comitè Català de Competició de Hockey Herba i segurament futura presidenta de l'Iluro Hockey Club. Ara ens ho explicarà. Doncs fins ara. Adéu-siau.